Ràdio Sant Quirze presenta l'últim maig, amb Òscar de la Riba. Benvinguts santquirzetencs, santquirzetenques, amics, estimats oients, espectadors del segon programa de l'últim maig confinat. El programa de futbol multiplataforma en el que parlem de l'actualitat esportiva dels equips catalans, també del Futbol Club Sant Quirze, i ho fem, com hem dit, en multiplataforma. Ens trobem tant al canal de YouTube del Últim Maig Ràdio Sant Quirze com a la pròpia ràdio a partir dels dimarts a les 6 de la tarda. També podreu escoltar el podcast a www.radiosantquirze.cat. I ara sí, amb els nostres col·laboradors, Josep Serrat, què tal? Com ha anat la setmana? Ho has vist? Molta novetat? Hola, bona tarda, Òscar. Doncs bé, confinats, no masses novetats. És el que té aquestes reunions o videoconferències setmanals de confinament, sempre és el mateix. Com estàs? Bueno, confinat. I anar fent. Tenim algunes nocions d'alguna novetat de futbol, no sé si l'inici de Lliga, que ja en parlarem, que sembla que cada cop està més a prop, però vaja, no sé en quines condicions arribarem, si finalment es podrà disputar o no. Joan, com ho veus tot plegat? Bona tarda, primer de tot, Joan. Hola, bones a tothom, bona tarda, bona nit, bon dia, bon migdia, depenent de l'hora que ens veieu, perquè, com has dit molt bé, Òscar, som multiplataforma i res, és que reflexionant i escoltant l'altre dia el que va dir el Josep al programa, és una vergonya que es faci perquè és molt insostenible. Què passa si hi ha un altre casos de Covid? Bueno, suposo que ja ho parlarem, però jo crec que és una vergonya que es faci la Lliga amb aquestes circumstàncies. Dani Quesada, tothom fa bondat a Sant Quirze o què? Al Futbol Club Sant Quirze o s'han saltat ja el confinament 4.000 cops? Bueno, hi ha de tot, però jo crec que sí, el gruix de totes les plantilles està respectant el confinament. Jo no, perquè surto cada dia a casa i vaig a treballar, però la majoria de jugadors sí, segueixen confinats. Hi ha algun entrenador que no, que no està confinat, però bueno, ja parlarem. Lluís Ros, s'estava avisant ja en les últimes setmanes, finalment és oficial, l'Espanyol femení s'ha guanyat a la primera. Estàs content o què? Estic content, sí, per la part que em toca l'Espanyol, sí. Vull dir, és un gran mèrit no guanyar cap partit, haver ficat 3 gols o 4 a tota la Lliga i quedar-se a primera divisió. És l'únic equip de la història del futbol que ho ha aconseguit, i ho ha aconseguit una pandèmia. Doncs mira, gràcies al pangolín, que l'Espanyol seguirà un any més de primera divisió. No tinc res Nova mascota, no? Nova mascota, no? El Perico, la Perica i el pangolín aniran de la mà per Cornellà, al Prat. I per la Barra Jarque. Però el pangolín ja es va descartar, no?, com a causa d'això. Va ser un ratpenat. A mi m'ha agradat molt aquesta versió, que un ratpenat es va menjar un pangolín es va menjar un ratpenat i un senyor xinès va dir, pues me lo como, i la va liar parda. Però sí, molt content. Una mica. Però sí, molt content per l'Espanyol femení i deixa'm dir que també l'Espanyol ha començat els entrenaments i, bueno, suposo que ara ho parlarem. Doncs bé, sigui per bo o per dolent, a vegades es passa a la història, com nosaltres esperem que ens pugui seguir la gent i també perdurar al llarg del temps. Josep, i com ens pot seguir a les xarxes, la gent? La gent ens pot seguir a Facebook, Twitter i Instagram, a Últim Maig o LMaig1. Doncs vinga, no perdem més temps i anem a titulars. La Real Federación Espanyola de Futbol ha proposat un sistema de play-off d'ascens entre els 4 primers equips de segona B i tercera divisió. Si Sanitat no ho permet, pujarà només el campió. La comissió ha acordat proposar als òrgans competents de la Real Federación Espanyola de Futbol donar per acabades les lligues regulars de les diferents competicions federatives sense descensos. Pel que fa a les competicions en les quals la normativa tenia en compte una fase final o play-off, es disputarà aquesta fase però en format express, a excepció de les categories juvenils, on es dona per finalitzada la temporada i es practiquen els ascensos. Oficial, el Barça femení campió de Lliga.
Tal i com comentàvem la setmana passada, el Barça femení és oficial campió de la Lliga Iberdrola. L'equip de Lluís Cortés segurament no ha guanyat el títol com s'esperaven, però no per això té menys mèrit. No han perdut cap partit en Lliga i anaven 9 punts per davant del segon classificat. Per arrodonir la notícia, les blaugranes empaten l'Atlètic Club com a equip amb més títols de Lliga, un total de 5. La UEFA vol concentrar Champions i Europa League a l'agost. L'objectiu de la institució europea de futbol és que tant Champions com Europa League es celebrin durant el mes d'agost. Per això requereix que les competicions locals finalitzin abans. La previsió és jugar la final de l'Europa League el 26 a Danks i la final de la Champions el 29 a Istanbul, sempre i quan es puguin iniciar els campionats locals i s'aprovi la reunió del proper 27 de maig. Sembla que la Lliga ja té dia de tornada. Serà el 20 de juny? Serà el 12? Tot va tornant a la coneguda com a nova normalitat i la Lliga no podia ser menys. Ball de xifres en l'última setmana. L'entrenador del Leganés i vell conegut perico, Javier Aguirre, ho va esbombar. I després, ahir, a última hora, va sortir el senyor Tebas a dir que voldria que el 12 de juny comencés la Lliga. No obstant, no hi ha res oficial per part de les institucions i encara hi ha fases per superar. Els equips estan tornant a poc a entrenar i alguns jugadors ja han donat positiu abans de començar. Tot plegat encara és molt incert. Com diria el mestre, un whisky i a dormir. Doncs bé, després dels titulars, ja sí, anem entrant en matèria, anem amb la primera secció, la del Futxec. Dani, ens faràs picar avui amb les afirmacions del Sant Quirze? Bueno, jugarem a veure si és cert o si és fals. Abans de tot, deixa'm dir que de la setmana passada que vam dir un parell de cosetes de les obres, hem de fer matisos, Ja hem de fer... Ai, t'han picat a la cresta, Correccions. Comencen demà les obres. Comencen demà. I el que vaig dir, que és el que va agradar més, que és la part de la graderia que s'augmentava, això està dins del projecte, però és la part final del projecte. Per tant, el que sí que tindrem és el tancament, que això ja s'estava fent, i demà es reprenen les obres. Però anem a jugar al Futxec, val? D'acord? Sí? Tots preparats? Val. Bringing it back to Japan. Ego wakarimasen. Ego wakarimasen. Asia America Jam. Ego wakarimasen. Miyaji Kasegu Dala. Jugarem amb els jugadors de l'Amater B, que a les xarxes socials es creuen algunes que altres paraules amb jugadors d'altres equips de la mateixa categoria. Com? No he entès això. Es creuen paraules, però paraules d'amor o paraules no tan boniques? Hi ha de tot. Val. No a través de les xarxes socials s'envien paraules més altes, més fluixes amb jugadors d'altres equips. És cert? És fals? Va, Josep, que a tu t'agrada el salseo. Sí, m'ha agradat, Aquesta pregunta ha estat bé, en sèrio. I ara estava pensant... Clar, si s'intercanvien paraules, com deia el Joan, d'amor, m'agrada, perquè, saps, hi ha col·legueo entre equips. Per tant, està bé. I si s'intercanvien paraules pujades de to, també m'agrada, perquè això demostra competició. Saps? I salseo, i saps? Per tant, jo voto que sí, que és cert i que m'agradaria, vaja. Lluís? Jo avui vaig una mica a roda de Josep. M'agradaria una mica, tant per bo com per dolent, m'agradaria que fos veritat. O sigui que jo voto que és cert. Joan? Va, jo... Sap greu, volia portar la contra, però no. Jo crec que és cert i a més afegiré que no només paraules, sinó també imatges. O memes. I Òscar? Jo crec que si són paraules d'amor és fals. Jo crec que es tenen unes ganes dins del terreny de joc, especialment alguns clubs o alguns jugadors envers d'altres. Per tant, si parlem d'intercanvi de paraules en quant a picar-se dins del terreny de joc, que vet a saber si ho podran fer la temporada que ve, encara està tot per veure. Jo crec que sí. Si són paraules d'amor no ho veig clar. Crec que és fals. Doncs s'intercanvien paraules, sí, i són normalment d'amor, Però dintre de grups de WhatsApp on l'Amater B és una família, és una pinya, i jugadors que ja no hi són continuen en el grup de WhatsApp. Però poden haver-hi filtracions, no? Aquí. Tècnicament és una escletxa que he utilitzat. Però digues exemples. Tipus Dani Novella, que està en el cercle,
Massaguer, que ja no hi és a l'equip, ara no me'n recordo quin equip està, però no és de l'equip. I sí, tenen contacte amb altres jugadors d'altres equips. La següent, a veure què tal, si creieu que és certa o és falsa. La plataforma de YouTube, el canal de YouTube del Sant Quirze, TVFCSQV. És molt senzilla d'aprendre. Sense vocals, compro. Està preparant per la temporada vinent oferir també entreteniment i penjarà també pel·lícules. És cert, és fals? Josep, fem el mateix ordre. Dani, Josep, no, Lluís... has de coordinar una mica. O sigui, clar, estem tots esperant per no tallar-nos, perquè llavors rebem bronca del jefe de que no, que us talleu entre vosaltres. Doncs collons, que cadascú Però coordini. jo he estructurat abans un ordre. Josep, pren la paraula, va. Ja no sé de què parlàvem. Sí, del TV Sant Quirze, del TVSQTP. Va. Doncs jo diria que és fals, perquè quant a negoci, vull dir, aquí la gent s'ha d'especialitzar i ha d'oferir un contingut concret. Si comencem a oferir tant pel·lícules com esport, com vídeos de gimnàs virtual, ja no sé on anirem a parar. Fals. D'acord. Lluís? Jo crec que és veritat. Tenint en compte que el Sant Quirze sempre cuida els més petits, diguem, vull dir, em sembla una bona iniciativa doncs, per poder fer créixer aquest canal. És veritat que potser s'hauria de limitar una mica a la temàtica del canal, de les pel·lícules, no només futbol, però jo crec que seria una bona iniciativa doncs, per donar a conèixer el Futbol Club Sant Quirze i donar més vida a aquell canal. Joan? Ara, jo crec que és fals, perquè no hi ha pasta per res i encara menys per això. Si fos veritat, haurien de ser pel·lícules d'Andrés Pajares i Antonio Molina, perquè no donaria per més. Òscar? M'ha agradat l'argument del Joan. De totes maneres, sí que és veritat que les pel·lícules que tenen 70 anys o més sí que es poden emetre senceres, per tant, sí, podríem comprar l'argument, però et refereixes en un futur, no, Dani? No ara mateix. Lo de les... S'està estudiant. Si és ara mateix, sí. De fet, en el canal de YouTube n'hi ha pel·lícules perquè durant el confinament els més petits s'entretinguin. Si és en un futur, tot dependrà de si hi ha esport o no, perquè, òbviament, aquest canal, si vol perviure, s'haurà de reinventar. I si el Futbol Club Sant Quirze no pot jugar durant un temps, no crec que estigui mort. Per tant, no descarto la possibilitat i llavors dic que és veritat. Doncs, a veure, en un futur és el que tu has dit, Òscar, en un futur jo diria que no s'està preparant com a plataforma per oferir pel·lícules, però sí que durant temps de confinament s'han emès pel·lícules i, per cert, la que més reproduccions ha tingut és Quiero ser como Beckham. Mira, bé. No l'he vist. Per tant, he fallat. I en segona posició, Barça Dreams. Bueno, és un híbrid. Tots hem guanyat, el Josep també ha guanyat, t'imagines? Tot i la pataleta, també ha guanyat el Josep. Tots guanyem. És que ara tinc moltes ganes d'opinar, però em contindré, ja parlarem un altre dia. Em sona la teva frase final, Dani, com un anunci que no direm per no fer propaganda de triar-la tots i guanyem i a partir d'aquí tothom sap quin és. Doncs bé, conclosa la secció del Dani, anem amb els equips de futbol històrics que ens agraden, amb la secció de Best. Doncs ara sí. Anem amb la secció de Best, la secció que estàveu esperant tots els nostres estimats oients, telespectadors i youtubers, believers i el que hi hagi. I res, avui sabeu que toca un enfrontament molt complicat de decidir, dos equips històrics molt durs i, si voleu, procedim a presentar la pantalla amb una finestra i vosaltres ja direu amb quin d'aquests equips us quedareu. Doncs sí, com estava dient, és de l'enfrontament que estàveu esperant, un enfrontament molt dur, que és l'Espanyol del 2005 fins al 2007, el Manchester United del 96 al 2001.
Hem dit 96-2001 perquè van guanyar tant que podien tirar des del 92 fins al 2003. Però bueno, hem d'acotar i aquest és l'equip. I algú dirà, com el Dani, escolta, el Giggs no juga a aquesta banda, oi que no? No, No, però clar, pel centre no. no jugava pel centre, jugava a mig camp, però a la banda dreta, però com ja sabeu, hem d'ajuntar el millor 11 durant aquells anys i per tant hem hagut de reestructurar una miqueta. Però va, anem al tema. L'Espanyol, per què és important aquest Espanyol? Potser el millor Espanyol de la història. Per què? Perquè va guanyar la Copa del Rei el 2006, 4-1, amb gols de Tamudo, Luis García i Coromines, perquè va arribar a ser cinquè a la Lliga, quasi arriba a jugar a la Champions, va guanyar la Copa Catalunya, un torneig importantíssim. Després va ser finalista de la UEFA contra el Sevilla, que van arribar fins a 2-2, van arribar a la pròrroga i fins i tot als penals, marcant Albert Riera i Jonatas, on van perdre perquè va fallar Luis García, Jonatas i Torrejón, aquí va fallar tot Kiski. I d'entrenador que hi havia? Doncs hi havia primer Lotina, cosa que queda com a perdedor, però en aquell moment va guanyar la Copa del Rei amb l'Espanyol, i Valverde, ja el coneixeu, l'ex del Barça. Per això Valverde i el Barça no han funcionat gaire bé pel seu passat perico. I, bueno, no cal dir aquest Tamudo de la Peña, Luis García, Albert Riera, Kameni, Lopo, Jarque, un equipàs. I aquí tenim contra el Manchester United d'Alex Ferguson, els millors anys d'Alex Ferguson, on tenia estrelles com Giggs, Scholes, Beckham, Kim, Cantona, Schmeichel, Gary Neville, i que van guanyar 5 premis en 7 anys. Del 93 al 2013, en 20 anys, van guanyar 13 premis, 2 FA Cups al 96 al 99, un triplet, que es pensa que el Barça va ser el primer triplet i és mentida, va ser el 98-99 que va guanyar l'FA Cup, la Premier i la Champions, 2-1 contra el Bayern de Múnich, in extremis en gols de Solskjaer i Sheringham, o també la Copa Intercontinental. Per tant, en aquests dos equips equilibrats, qui decideu que passa la següent eliminatòria? I comencem pel gran savi de l'Espanyol, el gurú de l'Espanyol, i no és gai de Liébana. Luis, què opines? Buah, és que m'agraden els dos 11, t'haig de dir. El de l'Espanyol és, com tu has dit, potser el millor 11 que no sé si a la història, però segur, un dels dos millors, segur que en el seu millor moment podien haver plantat cara a aquest Manchester United. No ho veig tan aclaparador com tothom pot pensar, que el Manchester s'ho emporta de carrer, perquè mirant nom per nom, sí que és veritat que David Beckham, Scholes, King, Giggs, tots, vull dir, són llegendes i tots són boníssims. Però, mira, com tothom votarà al Manchester United, jo escombraré cap a casa, és que veient l'Espanyol aquest, vull dir, aquest Espanyol el poses a dia d'avui a la Lliga Espanyola i et quedes segon, o tercer seguríssim. Però jo votaré per l'Espanyol, tot i que perquè tothom votarà al Manchester United. Però arguments té de sobres, com per poder competir. De fet, deixa'm dir, Joan, que a l'any 2009, poc abans que morís Jarque, van jugar a Old Trafford. I va debutar Silva i hi havia un Manchester molt i molt potent, amb Rooney, recordem, i és veritat que era un amistós, però a l'Espanyol la planta cara allà i va semblar una bona pedra de tot per mesurar l'Espanyol, però jo em quedo amb l'Espanyol. I si el Luis es queda amb l'Espanyol, el Dani amb qui es queda? A veure, jo em quedo amb el Manchester clarament, començant per la banqueta. És que ja l'1-0 ja és amb les banquetes, amb els entrenadors. Però és que són paraules majors. És que 5 Premiers en 7 anys, 13 Premiers en 20 anys, és una cosa brutal. Probablement jo o sigui, crec que aquests 11 crec que guanya Manchester United segur. El que passa és que canviaria l'esquema tàctic del United, segurament. Per quin esquema? Què posaries? Doncs probablement em carregaria Irwin i ficaria Solskjaer. I Giggs passaria a la banda, Solskjaer entraria, Roy Keane probablement estaria a la mitja punta, però no, seria un 3-5-2, probablement, amb Beckham i Giggs a les bandes. Quin desastre, de bandes. Segurament faria més feina Giggs en defensa i Beckham més sense baixar tant perquè és més senyoret i Giggs és més currante, però
però crec que aquest United guanyaria contra molts equips. Sí, Per mi United. Per tu United i pel Josep? Em toca a mi. Sempre anar després del Dani és una merda perquè clar, fa els comentaris sempre bons i llavors jo he de baixar sempre el nivell. Però bueno, a veure, avui estic content perquè al veure Manchester United del 96 m'he posat tens perquè dic, ai, que tornarà a ser com la setmana passada. Però no, hi ha noms que em sonen. I Cantona està bé, saps? Beckham, així pel mig. Silvestre que perseguia Piolín, no? Sí, aquest està bé, Bueno, però a veure, Silvestre va ser campió i no sé si serà titular al Mundial de França 98. Sí, molt bo. Sí, amb Neves. Sí. No, la parella titular de França no era aquesta. Silvestre estava a la banqueta. Sí, això sí. Des allí, Lebev o eren d'aquests. La parella titular era Thuram de Sailly, els dos centrals. Exacte. Uf, molta por, Molta por. Quins animals. Vale, doncs llavors, ja és que jo perdo el fil. O sigui, portava aquí tot estudiat i entrenat i perdo el fil. Llavors, jo per noms ja sabeu que no em fixaré, tot i que d'espanyol també n'hi ha alguns que em sonen, Ivan de la Peña, Tamudo, està bé. Llavors, posats a que dels dos em sonen, jo compararia... En sèrio. Jo compararia el que han guanyat. Vale? Jo crec que 5 Premiers versus un cinquè a la Lliga. Joan, no, posa una mica de criteri, perquè si no ens regim per els títols i evidentment que l'Espanyol no ha guanyat mai res. Jo anava a dir una cosa, també té molt de mèrit amb la història i amb el finançament de l'Espanyol i també a vegades no hem de pensar només en títols, sinó també podem pensar amb el mèrit d'arribar on han arribat, amb el pressupost i amb l'equip que tenien. Vale, tot això està molt bé, però anem a comparar. 5 Premiers versus un cinquè a la Lliga. Bueno, jo crec que les 5 Premiers guanyen. Després hi ha 2 FA Cups versus una Copa del Rei. Bueno, jo crec que també i una Copa Catalunya. Després tenim una Copa Catalunya contra un triplet. FA Cup, Premier i Champions League. O sigui que jo crec que, per mi, molt humilment, passa el Manchester United. Mira, Joan, el pròxim cop no li posis arguments al Josep i al Joan. Una cosa. Digues. La Champions és la del Camp Nou. 2-1 contra el Bayern, sí. Que és el 99, sí. 98-99. Aquella que marquen els últims minuts? Sí. Exacte, que van marcar el 91 i el 93. Sí, Sheringham i Solskjaer van sortir a la segona part i van marcar al final abans que s'arribés a acabar el partit quan anava guanyant el Bayern de Múnich. Sí. Ha de ser increïble guanyar una final així. I ara Òscar. I perdre-la també. A veure, sí que és veritat que veient l'alineació de l'Espanyol, tret d'alguns jugadors, jo crec que ha sigut de les millors que ha tingut i per tant no li hem de treure mèrit i amb tot el que ha fet i amb la trajectòria de l'Espanyol, amb tot el que va arribar en aquest any. Però s'ha de ser realista, com el company Josep comparteix opinió, i mirant nom per nom del Manchester United, jo crec que és l'equip de la Premier, dels millors equips que han passat mai per la Premier, t'ho dic. El Manchester United d'aquesta etapa, més que res només per títols, sinó perquè tothom, jo crec que en aquesta època, sabia nom per nom els jugadors. Sí, era un clàssic, és un clàssic de la història del futbol. Sense anar més lluny i anant amb aspectes tàctics, com bé deia el Dani, jo també corregiria un parell de coses, tot i que sí que és veritat que està bastant encertada, sota el meu criteri, l'alineació del Manchester United, i crec que el millor acompanyant d'Andy Cole era Dwight York, més que Eric Cantona, que potser amb alguns jugadors sí que va coincidir, però amb d'altres no. Eric Cantona va marxar justament al 95-96, quan van guanyar la Lliga i això, però no va arribar al triplet ni molt menys. Dintre d'aquest període de temps se l'he pogut posar i sí que has dit molt bé l'acompanyant que era d'Andy Cole, però bueno, és que per mi Cantona és un mític. Sí, Cantona és un mític i és indiscutible que si haguéssim de fer
probablement amb alguns que coincidissin, et quedaries abans amb Cantona que amb York, però l'acompanyant per excel·lència d'Andy Cole era Dwight York en aquell moment. Després, respecte a la posició de central, Silvestre sí que era un habitual, però també era un jugador que podia anar reconvertit al lateral. Per tant, i coincidint amb el Dani, el que ha dit, jo em carregava Irwin i ficava Silvestre a lateral esquerre i com a acompanyant de central d'Estam posava Wes Brown, que també era un habitual en l'eix de la defensa. I bé, la posició de King per Giggs, que bueno, ja ho havíem comentat, i tret d'això és que és tan mítica aquest equip que jo et dic, jo tenia la samarreta de David Beckham d'aquesta etapa del Manchester United. Sí, o sigui, és un equip que se'n va quedar en el record i per mi és un dels millors equips que ha passat per la Premier. Tenint en compte tot el recorregut que he tingut, la banqueta i tot, em sap greu perquè és veritat que l'Espanyol tenia molt bon equip, però no hi ha punt de comparació. Per tant, Manchester United, clarament. Doncs aquest cop, com ha sigut tan clar, no hi ha empat, per tant, aquí sí que ho hem de passar i com veieu, el Manchester United passa als vuitens i la setmana que ve parlarem del Sevilla de l'Europa League del 13 al 16 contra la Juventus del 14 al 17. D'acord? A veure qui guanya. Això és tot. Bé, doncs anem amb la secció del Gol Fantasma, a veure què ens portes per aquesta setmana. Lluís, ens remuntarem a molt temps enrere, serà més actual. Vinga, endavant, sorprèn-nos. Doncs, bueno, sí, són gols vintage, diguem-ho així, que potser alguns no els tenen al cap. I deixa'm dir, Òscar, bueno, recordo que com és una mica la secció, jo doncs narraré sense donar gaires dades un partit de futbol, sí que donaré algunes pinzellades perquè us puguin sonar quins són els equips i m'haurem d'endevinar quin gol és, de quin any i qui l'ha fet. Bé, sé que és molt difícil sense donar gaires dades, però també és molt difícil fer-lo, narrar-lo, perquè a vegades et surten els noms que no pots dir i a vegades m'entrebanco, ho he fet 1000 cops i m'he entrebancat els 1000 cops, però també deixa'm dir que la setmana passada va guanyar el Dani, perquè és qui va estar més... Sí, què és aquest gemec? És aquest gemec. Va guanyar el Dani perquè va estar més acurat en les precisions. Aleshores, voldria fer que cada partit, vull dir, si encertes un partit, doncs que tinguis un punt i si encertes l'altre, doncs tinguis dos punts, no? Però si encertes el minut o com va ser o tal, jo intentaré que cada partit doncs, tingui molts punts perquè així la classificació entre nosaltres, o entre vosaltres en aquest cas, doncs vagi variant una miqueta, perquè aquí crec que el dueño i senyor del friquisme dels gols és el Dani. Dit això, comencem amb el primer partit. És cortida i al pie, avui, Òscar, ho aviso. La bloca el porter local, que col·loca la seva defensa, la treu al llarg amb la mà cap a l'Andalús, que ja està en zona de mitjos, no li surt ningú al pas. Hi ha 4 del Barça a la defensa, continua el senyor Andalús, se'n va de Puyol, se'n va de Cocu, se'n va de Ronald de Boer, atenció, es planta a l'àrea, el xut amb l'esquerra i el gol. El gol, el golaç, el golaç, el golaç, el golaç, el golaç. El golaç que fa embogir a tot l'estadi, es ve a baix el Benito Villamarín. Vinga, doncs, per donar una mica més de salsa a la cosa, començarem pel Josep. Clar, és que ja... Perquè així no puc anar roda, cabrons. La mondena. No, és que no... A veure, Benito Villamarín, no? Entenc que això és Betis, entenc. Fins aquí crec que no anem malament. L'andalús, el que et referies, ni punyetera idea. Clar, jo el Betis de l'època del Cocu, vull dir, com pots comprendre, no en tinc ni idea. Per tant, jo diré que és un partit de Lliga, de Betis-Barça, que va acabar guanyant el Barça 1-2. Molt bé, Josep. Dani?
Jo estic bastant descol·locat i vaig amb Betis i diré que el gol és... jo què sé... no sé, diré Joaquín, però perquè estic descol·locat, o sigui, no sé... Vale. El capo el deixem cap al final. Joan? Hòstia, és que és molt complicat. Com Sí, has dit De Boer, jo crec que és en temporada Bengal, i si has dit andalús ha de ser Joaquín, per tant ha de ser el final de Bengal, jo dic 2003 i amb Lliga. Va, posa-li 3-0, va, que guanya el Betis allò així pim-pam. O 3-1, no sé. I capo canoniere, jo, Òscar. És que és molt difícil, tio. Està complicat, a veure. Teòricament, l'opció fàcil de dir l'andalús seria Joaquín, però per aquestes dates... Recordem que hem acotat que són vintage, vull dir que no són del 2011, 12, 13, sinó que són vintage. Jo diria que és 2000, any 2000, marca Dani, del Betis, Dani, que no sé si és andalús o no, però me la jugo, perquè hi havia Dani i Nelson Oliveira, Oliveira, que era de la parella del Betis atacant, en aquell moment, i el Barça guanya 1-3 i crec que és l'any 2000, exactament, Betis-Barça. Doncs no, és del 98. Doncs resolem, i qui més s'ha apropat i que ha estat a punt de clavar-la en tot ha sigut el Joan, perquè efectivament és la temporada 2002-2003, el Betis 3, Barça 0, i recordem, el gol va ser de Varela, que se'n va anar de tots els jugadors, des de la banda dreta, va entrar i se'n va anar de Cocu, de Ronald de Boer, de Puyol, es va plantar a la banda de Valdés i va fusar allà a l'escaire a dalt. Ho teniu més o menys ubicat? Sí, no me'n recordo d'aquest gol, Jo aquest no. Jo li restaria punts per dir Joaquín, també ho he de dir, No, però era aquest, Joaquín, es podia interpretar, però... Estava el Joaquín? Estava el Joaquín en aquesta època? Ja... No sé si estava, Pot ser que sí, o estigués al València, o té estigués... 40 anys ja, quasi, ja. Té 39 o 38, Jo crec que sí, no? Joaquín, potser que sí. Sí, Joaquín, sí, jo crec que sí, perquè Joaquín en el Mundial de Corea ja estava, Joaquín. Del 2002, sí. Estem al 2002-2003, doncs aquest va ser... Doncs llavors no està tan mal. Si el busqueu, el gol, el veureu i direu, ostres, que va ser un golaç. Bueno, molt bé. Com et recrees, Luis, en gols contra el Barça? No, perquè els gols contra el Barça sempre els sabeu tots a la primera, llavors que si dic Rivaldo fa una xilena ja tothom sap. Home. Per aquest jo també el sé, Mis dieces. Doncs qui més s'ha apropat ha sigut el Joan, li donarem un puntazo i els altres, doncs, mira, esteu al pou. Esteu al pou. Vinga, anem al segon. Estava ben buscat. Ja la juga l'equip de Highbury per la banda esquerra, l'internacional francès. Filtra una passada cap al seu company holandès. Atenció, quina meravella acaba de fer l'internacional holandès i el gol. Quina meravella de gol acaba de marcar l'internacional holandès. Parella franco-holandesa, tothom està incrèdul a St. James Park, el que acaba de fer l'internacional holandès. Quina bona passada del francès, i amb aquest toc de classe mundial deixa assentat el jugador, l'holandès, i a davant la sortida del porter la posa fluixeta i a la dreta. Aviam, dades. Dani, comença. És l'Arsenal? Vinga. És l'Arsenal. No diré res. Tu fes. Jo crec que és l'Arsenal contra Newcastle, connexió Pires-Bergkamp, i Bergkamp que fa un toquet i marca la mitja volta. Josep?
A veure, clar, és que ara podria dir errada, però no ho diré, seré sensat, vale? No en tenia ni punyetera idea de res absolutament i no sabia ni què dir ni per on començar. Llavors, jo com que has dit St. James Park, jo anava a dir alguna de la Premier i m'anava a quedar aquí. Ja està. Muchas nunca y hasta gracias. Sí. Joan? És que jo del Newcastle, que soc sincer, tampoc. Jo no sabia contra el Newcastle. Sí que estava pensant que St. James Park, Londres, francès, que has dit holandès, pensava en Rivercamp. Va, jo dic en Rivercamp. I Òscar? La connexió és, coincideixo amb el Dani, Pires-Bergkamp, i jo crec que això ha d'estar pel 2003-2004 aproximadament en un Newcastle Arsenal Premier, i si em dius el resultat, no sé si me la jugo, dic un 0-2 de l'Arsenal al Newcastle. Doncs puntazos pel Dani i per l'Òscar. Efectivament, és un Newcastle-Arsenal, va ser la connexiu Pires-Bergkamp, on rebre la passada Bergkamp fa aquella genialitat de tocar-la amb l'esquerra, donar la mitja volta, deixar el defensa assegut dins de la seva àrea i davant del porter doncs, la pica fluixeta a la dreta. Deixa'm dir que és l'any 2001-2002, Òscar, això sí, perquè ho estava mirant, va ser la jornada 28 de Lliga, l'Arsenal, doncs eren Newcastle segon i Arsenal tercer, amb aquell partit es van canviar les posicions i el Manchester United anava primer, i no va ser aquell Arsenal que tothom té al cap de los Invencibles, aquell va ser el 2003-2004, però el 2001-2002 ja es va començar a fraguar aquell tros d'equip. Molt bé, Dani, molt bé, Òscar, i avui tenim un triple empat. Triple empat? Sí, no? Sí, no? Sí. Entre Dani, Joan i Òscar, Josep, com sempre, al Pou. Sí, jo... No, però m'agrada la teva... Jo és que no sé per què jugo. Però jo m'esforço, T'anava a dir, m'agrada la teva sinceritat i et donaré mig punt. No vull punts de pena, jo. No vull punts de pena. Vale. Jo prometo que m'ho estudiaré per la setmana que ve, m'estudiaré gols així random, saps? Mejores goles de liga o alguna cosa així. I algun dia diràs, Josep Puntazo, algun dia, no sé si és però algun dia diràs. En sèrio, però no vull punts, no vull minipuntos, No, Puntazo com el que s'ha marcat. Algun gol del City o així, ja veuràs. O de l'Olot. Que tampoc. Vull dir, a veure, deixa'm dir... la Guardiola. Pesetero. 100%. Deixa'm dir, Òscar, que el gol que he narrat abans de Varela no es va jugar al Benito Villamarín, es va jugar al Nuevo Colombino, era la jornada 4 de Lliga, perquè en un derbi anterior la van liar al Benito Villamarín i li van tancar el camp al Betis, amb la qual cosa el Recreatiu va cedir les seves instal·lacions i van haver-hi una sèrie de problemes perquè al Nuevo Colombino cabien 20.000 i al Benito Villamarín cabien 45.000. Dit d'això... Però per això el Dani no ha encertat. Ara ho entenc. Clar. Li ha ballat el cap. Doncs fins aquí la secció, Òscar. Doncs molt bé, Lluís, interessants gols fora de lo comú, podríem dir potser el de Bergkamp més mediàtic que no pas el de Varela, però amb propostes bastant interessants. A veure si la proposta del VAR, que properament en la fase 1 ja tindrem un 30% de les terrasses obertes, doncs us genera també alguna intriga o us generen idees noves o, si més no, controvèrsia o esteu d'acord amb el que es proposa. El tema de debat d'avui és que la IFAB i FIFA
pactaran 5 canvis durant els partits i la possibilitat d'anul·lar el VAR, suposadament si es reprenen les competicions, tant locals com les europees. Llavors, seran les plantilles, podran haver-hi 23 convocats per cadascuna de les plantilles, per tant, 2 més dels que s'estava estipulant ara mateix, i els canvis s'hauran de realitzar sempre que no interrompeixi el joc de la menor manera possible. És a dir, per exemple, a la mitja part, en moments on s'intenti perdre el menor temps possible. També, en cas de pròrroga, podria haver-hi un canvi extra, en el cas que s'arribés a la pròrroga. I pel que fa al VAR, s'està posant encara en dubte de si hi haurà o no. Sembla que no, perquè, segons les mesures sanitàries, no podria haver-hi VAR, perquè el comitè d'àrbitres no podria estar junt dins d'una mateixa sala. Per tant, pregunta, què us sembla d'aquestes mesures que es proposen? A qui li dius? Qui comença? Vinga, començo pel Josep avui. Vinga, va. Josep. Ja has dit 2 mesures, llavors comencem per la primera, que és la dels 5 canvis. Jo estic molt a favor, tot el que sigui, i jo crec que tots estarem a favor, tot el que sigui ajudar els jugadors, venen d'un peron molt gran, per tant, tot el que és sobre un sobreesforç físic, com jugar cada 2 dies o com diu el Tebas, cada dia del mes haurà futbol, aquests 5 canvis ajuden a que hi hagi menys sobrecàrrega, per tant, menys possibilitat de lesions, i jo crec que és el més just, i sí, i al final per tothom està bé, són 5 canvis per tothom. Lo del VAR, i jo és que sincerament jo no ho entenc. Vull dir, quina és la gràcia? Que és per recomanació sanitària que no hi pugui haver persones dintre una mateixa sala. Si estan separats 1,5 metres o 2 ja ho compleixen. Vull dir, i per mi el VAR fa el futbol més just. Vull dir, algun dia vegada s'equivoca, tal, sí, és veritat, una vegada s'equivoca, però per mi el futbol en general amb el VAR és més just. No acabo d'entendre perquè, és que ni perquè hi ha debat, no acabo ni d'entendre-ho. I ja està, i aquí els meus arguments, a més. Val, després vaig amb el Joan. Creus que, primer de tot, amb el nombre de canvis et sembla justa la mesura, tenint en compte que els jugadors no arribaran en forma òptima, vull dir. Ulleres. Sí, exacte, amb l'òptica. No arribaran en forma òptima després de tants mesos sense poder entrenar junts. I també es donarà possibilitat a jugadors que potser tenen menys minuts habitualment, perquè el fet de tenir 5 canvis hi haurà jugadors que quedaran relegats que potser tenen minuts. I per altra banda, no sé si creus que aquesta mesura de que s'anul·li el VAR genera uns interessos a certs equips que els ha perjudicat el VAR enormement aquesta temporada. És el que anava a dir. Perdó, però què pilotes... Els jugadors 11 contra 11 poden jugar i aquí no passa res les distàncies de seguretat, però no, el VAR no. El VAR, ostres, és que els àrbits estaran massa junts. Però si els jugadors estaran refregant pell en pell que és el corners, o els corners també hi haurà distància de seguretat. Quina il·lògica és aquesta? És que en el fons, és que a mi em sulfura, perquè sabem, primer que és molt... O sigui, per què juga a primera divisió i segona, i per què volen jugar les lligues internacionals? Pel tema econòmic, és perquè és per la pasta, perquè el Tebas, el Roures i això, se'n van molta pasta a la merda i també els equips grans, tenen molt a pagar a nivell econòmic als seus jugadors i se'n va tota la merda, tot el xiringuito. Per això estan jugant ells i la lliga femenina no. Això primer. I basant-se en això, és que no és lògic. Florentino jo crec que li ha anat de perles amb això. Li ha anat de perles. El VAR. Quina excusa hi ha al VAR? Perdó, és que em sulfura. I el tema dels 7 canvis, aquí demostra el Barça, la tàctica del Barça de quedar-se jugadors de més de 30 anys i fer fora tots els canterans com Alanyà i tot això i quedar-se amb una plantilla curta de 15 jugadors perquè en el fons l'únic que tenen més fitxaran ara diuen que fitxaran a Jànix, és que diuen que al final sonarà Romario perquè torni al Barça. Bueno, un desastre tot. Dani, podrem veure més minuts d'Alanyà i Riqui Puig? Alanyà és el Betis. Bueno, és igual, però en el cas de que tornés, podrem veure més minuts d'Alanyà i Riqui Puig amb aquestes mesures. I per altra part, amb aquesta nova mesura del VAR, tu creus que Pep Guardiola dormirà tranquil el fet de que s'anul·li el VAR amb la tornada de quarts de final de Champions? Bé, jo crec que
Guardiola sempre dorm tranquil, tranquil està Guardiola. No, però a veure, el tema dels canvis, sí, estic a favor, beneficia perquè no hi hagi tanta càrrega física en els jugadors, però compte, que es marqui molt bé això dels temps, el que has dit de que el canvi es faci a la mitja part o així, perquè jo ja estic veient una sèrie d'equips, digue'ls-hi Llevant, digue'ls-hi Sevilla, digue'ls-hi Getafe, que es posaran a partir dels últims 15 minuts a fer canvis i no es jugarà res. Ja es juga poc sense canvis, doncs imagina't amb canvis. O sigui, això ho han de marcar si volen fer-ho dels 5 canvis. I, punt número 2, el tema del VAR, em sembla un escàndol que amb tota la matraca que han fotut amb el VAR i han fotut el sistema aquest, doncs que ara no puguin posar 2 mampares o que hi hagi una persona menys a la sala total per decidir i tardar més del que ja triguen habitualment. Per tant, no, penso que és una broma de mal gust, el del VAR, que un dels problemes és el VAR, doncs jo crec que se soluciona o traient a un dels incompetents que està a la sala o posant mampares i posant una separació adequada. Ja està. Si no, que els emboteixin, ja que tenen pasta per fer test per a tothom, doncs que els emboteixin amb un traje d'aquests dels de l'Ébola i allà segur que no pilla ningú. Luis, tu creus que l'Espanyol serà dels que es sumarà a aquesta iniciativa injusta de fer els 3 o 4 canvis i va guanyant 1-0 minut 89 o això és per una banda i per l'altra? Creus que el VAR pot perjudicar els equips petits? Si el treure el VAR pot perjudicar els equips que no són Barça, Madrid i els 4, 5, 6 de dalt? A veure, anem a pams. Amb lo de l'Espanyol, que és el típic equip que, com tu has dit, que pot esgotar tots els canvis a partir del minut 85 si va guanyant. Sí, pot ser tranquil·lament. I més si es reprendrà la Lliga com està. L'Espanyol li va la vida i si pot amarrar 3 punts on sigui, doncs faria el que calgués. Per això em sembla de bon gust que aquests 5 canvis s'hagin de fer quan no es perdi molt de temps, ja que el futbol cada cop es juga menys. O sigui, si el còmput global de tot el partit que dura 2 hores potser hi ha efectives 20 minuts. I això és bastant horrorós. I si li pots sumar a aquesta triquinera dels canvis, doncs encara faries més lent el partit. Per aquesta banda, evidentment, els canvis 5 i fins i tot 6, quan sigui a Europa, em sembla totalment lògic, càrrega de partits, no estan en forma i per aquesta banda tot bé. En quant al VAR, que perjudicarà l'Espanyol als equips petits, mira, doncs opino més o menys en general com tothom, que és absurd que no puguin posar mesures, mampares o el que calgui. S'han deixat la pasta en test de PCR perquè no poden posar un traje o treure un senyor i aquell partit doncs, no lo cobra, ja cobrarà usted otro mañana. Però dit això, jo crec que ara el VAR perjudicarà, si no està perjudicant els equips petits, doncs bueno, sí, pot ser que perjudiqui i el VAR fa el futbol més just. Però jo crec que si poses els 5 canvis i més el VAR, que no para de perdre temps perquè encara no el tenen pillat, el del VAR, van fent com una mica sobre la marxa, una mica com el govern a dia d'avui, és com tot sobre la marxa. A vegades triga molt, a vegades triga poc i hi ha poc temps efectiu de joc n'hi ha com per a sobre posar-li aquest impediment. Són 10 jornades que s'han de jugar, jo crec que quan abans acabi millor i mira, si és just o no és just, doncs tornarà una mica al futbol d'abans, una mica de polèmica, perquè ara buscar la polèmica real, perquè a dia d'avui amb el VAR es buscava polèmica o no hi havia polèmica. Llavors el periodisme esportiu s'està convertint en un circ. Això, durant 10 jornades o aquest temps que duri, no sé si comença el juny, acaba el juliol, doncs durant aquest temps, com a mínim, hi haurà coses a debatre una mica més interessants que les que havia a partir d'ara. O sigui que mira, si treuen el VAR en aquestes 10 jornades a mi no em semblarà cap desgràcia, però que podrien no suprimir-lo també.
Val, ara, abans li havia preguntat al Dani, ara vull que em contesti Joan, Lluís i Josep. Anem per ordre. Joan, comentava allò de Pep Guardiola, si dormirà tranquil el fet de que es pugui suprimir el VAR, tenint en compte que la temporada passada va ser eliminat pel Tottenham per una jugada que podria ser perfectament de VAR i no es va aplicar. Què en penses? Bueno, però el VAR jo crec que és un altre tema a parlar-ne i sobretot el problema que hi ha és de que tornem i la gent que diu no, és que treu l'elixir del futbol si ara l'àrbitre al final ha de ser una màquina. Jo trobo el més just i jo crec que fins i tot el VAR hauria de ser que es cridi i que s'ordeni. Si ho és, punto. I si demostren que no era i no ho han arbitrat, doncs fallo. Perquè això també passa amb el rugby i jo crec que s'hauria de fer aquí també en el futbol. Lluís, ràpidament, tenint en compte l'eliminatòria Manchester City, Real Madrid, sense VAR, ha de dormir tranquil Pep Guardiola? Home, jo crec que a Guardiola això no li treu la sang. Si estem parlant Real Madrid, Manchester City, ja sabem qui és el Real Madrid, d'acord? L'any passat el Manchester City es va quedar sense passar la següent ronda per un gol amb dubtós fora de joc de Fernando Llorente amb el Tottenham. Ha de tenir por al Manchester City? No, jo crec que no, que al final si ets el millor guanyes amb o sense VAR i en aquell cas, mira, el futbol, mira, tenia moltes ganes de dir, el futbol és així, a vegades que es guanya, a vegades que es perd i ja està, jo crec que no tinc res més a dir d'aquest partit, em va semblar, doncs mira, al final va ser una final descafeinada, sí, que hagués molat molt més amb el Manchester City, també. Però mira, també el futbol és una mica dels trapelles, dels que estan allà, del que, bueno, Fernando Llorente no és el màxim exponent del ser Murri, però estava allà i va donar el pas. Jo crec que mira, estic molt a favor. Josep, respon-me tu la pregunta. Ha de tenir por per Guardiola amb aquesta eliminatòria de tornada, tenint en compte el rival que té davant i que no hi haurà VAR? Doncs sí, clar, evidentment. Vull dir, el VAR s'ha passat amb el Guardiola. L'any passat va ser, per mi, estrepitós, el que li van pitar, bueno, el que no van pitar, de fet. I, de fet, aquest any, no me'n recordo exactament quin partit, però li van anul·lar un gol, el VAR va saltar i li van anul·lar un gol perquè va passar exactament el mateix, l'únic que ho va fer el City i li van anul·lar el gol. Però, clar, quan juga contra el Tottenham, no. Bueno, el Guardiola dormirà intranquil? Sí, dormirà intranquil perquè és un home just, de rigor, i les coses s'han de fer bé. I amb el VAR les coses es fan bé. Sense VAR les coses es fan menys bé. Per tant, dormirà intranquil Guardiola? Sí. I jo també. Perfecte. Doncs després d'aquest debat us acomiado a tu, Joan. Lluís, moltes gràcies per participar al programa. Ens quedem amb el Dani i amb el Josep per passar a l'entrevista del Futbol Club Sant Quirze. Moltíssimes gràcies a tots. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. És el torn de l'entrevista. La setmana passada parlàvem amb Juan Romero, entrenador de l'Amater A. Ara és torn per l'Amater B, Dani. Doncs sí, i tenim Andrés Molina, que per fi tenim Andrés Molina per poder entrevistar-lo, perquè aquest any hem lluitat, aquesta entrevista, s'ha de dir. Hola, Andrés, què tal? Hola, què tal? Sí, aquesta temporada no he passat a veure's, no. El fet d'entrenar els dilluns em complicava una miqueta, ara ja no hi ha excusa, no? Ara aquí soc. Ho sabem i estem encantats que hagis pogut connectar. Abans de res, i amb tot el que està passant de tema Covid i tot, què tal estàs tu? Tot bé? Jo bé, de salut bé. Personal? Sí. Bé de salut, bé a la feina, per sort, en el meu cas tot bé. Com a líder de l'equip, què tal els jugadors? Tens feedback directe amb els jugadors, amb la plantilla de l'Amater B? I sí. Diuen que estan bé o què tal?
Sí, vaig enviar-li el missatge, anem parlant una miqueta i a veure com van, i de salut tots bé, o sigui, sense cap incidència, en principi tot bé, sí. Com que el que es tracta és d'anar tornant a poc a la normalitat i anar al que tots ens agrada i ja estem acostumats, et preguntaré què anem a buscar a la aquesta temporada, justament cap al tram final. Aquell tram on, malauradament, pels interessos del Futbol Club Sant Quirze es van perdre punts. Què va passar? Perquè una temporada que realment estava anant molt bé, què va passar en aquell tram en què es van perdre punts importants? Bueno, vam baixar una miqueta... A vegades va una miqueta de tot, no? Una baixada potser d'intensitat també és molt difícil durant tota una temporada estar a un nivell molt alt, i durant la temporada hi ha moments que estàs més bé i hi ha moments que estàs una miqueta pitjor, i va coincidir que en aquest tram de febrer-març vam tindre una miqueta de baixada, i només va ser això, una miqueta baixada de tot, perquè és difícil a nivell de tensió, de concentració, a nivell físic, que es van juntar diversos temes, i al final va passar això, vam baixar una miqueta el nivell per competir. Però tot i això podríem haver treure els partits, perquè per petits detalls a vegades pots tirar endavant partits que es compliquen. Però bàsicament és això. Clar, més enllà de potser un dels més destacats, que va ser el partit contra la Roureda, caure a casa per la mínima, això, dintre el que cap és la competició i pot passar. Jo, per mi, l'ensopegada del Camp Mas, Ripollet, on l'equip, tot i veure's per darrere el marcador, lluita, però no li dona. És també un punt de confiança, un punt de relaxació dels jugadors? Ho vas percebre durant aquells dies? Sí, és evident que quan et veus allà tan fort, perquè estaven molt forts, i d'això és molt difícil per a un jugador i per nosaltres i per a tothom no tindre aquest punt de relaxació. I el partit Camp Mas, tot i això, vam reaccionar, perquè la primera part sí que ens vam donar la sopegada, i la segona part vam reaccionar i vam poder competir molt més. Jo, de tots, perquè mira, el partit Camp Mas pot passar, i el de Roureda també, jo potser el del Badia. El del Badia sí que és el que més em va fer més mal, perquè aquest partit sí que l'havíem de treure. I potser és això, doncs la tensió, l'has de guanyar sí o sí i tal, i és el que no vam saber manegar de la manera correcta, potser. I fent una visió general del que el Covid ens ha deixat gaudir del futbol d'aquesta temporada, fins a aquell punt, fins que para tot, quina valoració en fas en general de la temporada? Per mi molt bona. Per mi molt bona. Jo m'ho he passat molt bé, i jo parlant amb els jugadors, molts tenen aquesta sensació també, no? Que sí, una llàstima, són segons, sí, però que s'ho han passat molt bé, que han gaudit jugant a futbol, i al final és important. La classificació al final, primer, segon, jo moltes vegades dic que això és pels directius, que s'ho mirin, que se li agrada molt, no? El veure, hem pujat, hem baixat. Els jugadors, els que juguem, ens agrada la pilota, i fer moure la pilota, jugar i passar-nos bé, i això ha passat aquest any. Hem pogut jugar bé, s'ha mogut la pilota i ens ho hem passat molt bé. Potser un parell de partits sí que no va ser així, però bueno, ens ho hem passat bé i és l'important. I has de tenir un secret, perquè clar, aquest grup, jo me'n recordo que l'any passat també t'ho vaig dir, té mèrit reenganxar un equip anímicament tocat, perquè torni a competir. Aquest any ho estava fent a les mil meravelles, estava a la part capdavantera, podies dir hi ha més o menys duresa a l'equip, però bé, l'equip estava allà traient els punts. Quin és el secret per enganxar un equip que ve d'una temporada anterior on s'han portat un cop dur? Costa més? És més fàcil? Com es fa? Des del punt de l'entrenador?
Són els jugadors, que són molt bons, i ja està. Si tenim bons jugadors és fàcil fer-ho. És que és la pròpia dinàmica, ja surt. Si tu tens un bon jugador que surt al camp o que fa l'entrenament i toca la pilota, l'altre també, és que la pilota fa que et motivi, i això és el que... El secret és aquest, és només la pilota. Els entrenadors només estem allà una miqueta per coordinar una miqueta els jugadors i tal, però al final són ells el que fan tot i els que motiven i els que reaccionen. Ja està. I amb tot el tema federació, soteres, ascensos, descensos, quin és el teu punt de vista? La pregunta, jo crec que la primera, amb tot el que està muntat, és s'està entenent alguna cosa o posa'ns una mica de llum de si saps què passarà, què deixarà de passar? Hi ha molts rumors, no? El primer que va dir en Soteres és que tothom tranquil que s'acabarien les lligues, i a les 2 setmanes va canviar de parer. O sigui que el que està clar que sembla que ja sí que s'ha acabat, i el tema d'ascensos o descensos o el que sigui, ja que treballin al despatxo. Nosaltres hem fet la feina al camp, hem jugat, el que deia abans, no? Hem fet una bona temporada jugant a futbol, movent la pilota, i després, ara toca que els despatxos diguin què és el que passa i ja està. I tu què series més partidari de que s'anul·li o ascensos i descensos, o només ascensos, o encabir uns primers i segons que pugen o considerar-ho nul·la? Hi ha molta gent que vol considerar nul·la aquesta temporada. Jo, per mi, potser és molt raro, però reprendre quan sigui. Que es pot al setembre? Doncs al setembre reprenem. Perquè és com modificar les regles a meitat, i això jo crec que no és el més adient. Si tu tens un partit que saps que dura 90 minuts, el que no pot ser és que te l'anul·lin al 70 i ja està, i ja ha passat, ja no pots fer, i de cop. Jo crec que això no és el més adequat. Per mi, el més adequat seria reprendre. Que és al setembre? Doncs reprenem al setembre, fem 2 mesos i la temporada vinent ja es veurà. Que és al novembre? Jo, per mi, seria l'ideal. Perquè anul·lar-la, què vol dir anul·lar-la? Que al final les quotes que s'han pagat de la mutualitat són nul·les, o sigui, me l'han de tornar. Anul·lar-la no pot ser. I després, el que sigui ara campió és això, és jugar un partit i que als 70 et diuen ara s'ha acabat, sense avisar, sense res. Jo crec que el més adequat seria això. Què passa? Que això no ho faran. Però el que sigui, ja tirarem cap endavant i ja està. A nivell físic seria també un repte preparar una temporada on encabir final d'una temporada i inici de l'altra, per preparar físicament els jugadors. Sí, al final, si no hi ha molt d'aturada entremig, seria més o menys el mateix, perquè és partit. Això correspon a la temporada anterior i això correspon a la següent. Ja està, igual que t'atures al Nadal un parell de setmanes, el mateix, no? Jo crec que tampoc seria molt complicat, però és la meva opinió, no sé, que qualsevol altra opció també s'haurà de respectar i serà la que haurem de seguir, clar. I ara amb la resposta aquesta última que has donat de la temporada i la teva visió de com seria, intueixo que la teva intenció és continuar a la banqueta del Sant Quirze, no? A mi m'agradaria, sí. Home, probablement, si és per mèrits personals i per mèrits amb l'equip, això segur que està garantit, segur. Però amb el gruix de l'equip, amb la mateixa estructura o adquirint algun jugador més? No sé si estàs ja pensant en la temporada que ve. És inevitable pensar els que ens agrada el futbol, i a mi m'agradaria continuar al Sant Quirze amb l'amateur B l'any que ve. Doncs penses, evidentment que penses, hòstia, si l'any que ve continuo, doncs m'agradaria això, altre. Al grup jo estic encantat amb els jugadors que tinc, amb tots.
des del primer, des de l'1 fins al 25, fins i tot els que han estat entrenant i no han tingut fitxa federativa, igual perquè ens ajuden moltíssim. A vegades pensen que estan entrenant o que no juguen, no tenen minuts i es pensen que no són importants. I aquest jugador que no participa en el partit però que està a l'entrenament i està donant tot i està fent que l'altre company s'esforci més, és superimportant. És superimportant aquests jugadors també. Per això a mi m'encantaria continuar i que siguin amb aquests jugadors, clar. I tant de bo continuïn al mateix grup, perquè jo que sí que els conec una mica més personal i que he conviscut una miqueta algun moment més, la veritat que són un grup que es fa estimar, de nois, i que tornin ja els divendres per la nit, si us plau. S'ha de muntar un, Sí. Primer jo que rodi la pilota, però està clar que el divendres també. No, directament els divendres per la nit. Bueno. I ara ve la part de la secció que vindrà el Josep i t'ho farà passar una mica... Jo crec que bé, no, Josep? Sí, com sempre. Bueno, clar, a l'Andrés no sé si li faré passar bé perquè com que no parlem de futbol, i a l'Andrés li agrada molt el futbol, llavors no sé si li agrada la secció o es posa tens. No, tu tira. Jo tiro. De fet, ha estat bé, Dani, has acabat l'entrevista, saps, no parlant de futbol, això ha estat molt bé, m'has passat aquí la pilota, que el Dani, i això és novetat, prefereix que tornin els divendres que els partits de futbol. Déu-n'hi-do. Recordem als oients que els divendres el Dani vol que tornin perquè va al bar a fer la birreta, saps? Però bueno, no, està molt bé, Dani, està molt bé. Jo també preferiria... Però després de jugar, Ojo, jo faig la birreta després de jugar, també ho he de dir. Sí, clar, per no sentir-te malament, saps? Clar, això ho fan molts. A veure, dit això... Un bon recuperador, Dit això, primer de tot, vull, com dir-ho, admirar els vídeos que han passat molts vídeos, el de l'Amateur B, i també donar fe que, Déu-n'hi-do, quin bon material que tenen per entrenar, Tenen cons per allà, porteries de futbol, piscines, o sigui que... Déu-n'hi-do, la casa és gran i mai més ben dit. Relacionat amb això, els hi has passat alguna cosa d'exercicis o com una taula d'exercicis que ells havien d'anar seguint o cadascú ha fet el que ha volgut en tema per estar en forma i per no perdre el to físic? Jo li he aconsellat uns exercicis en funció però res obligatoris, només aconsellar de fer algun tipus d'exercici una miqueta genèric, unes quantes taules, i en funció de cada jugador doncs anàvem parlant i em deien, hòstia, míster, perquè mira, jo tinc una cinta de córrer a casa, hòstia, doncs mira, fem això. O jo tinc un espai gran, un jardí que puc tocar pilota, doncs tu pots fer aquest altre. I ha sigut una miqueta... Bueno, jo he proposat alguns exercicis genèrics i després cada jugador m'anava donant el feedback i em anava dient, no sé, doncs, hòstia, jo és que estic a un pis petit i no tinc espai, doncs, bueno, treballem més cosetes de força o provar això, o que em fa mal l'espatlla quan faig això, doncs l'altre. És una miqueta més a la carta, genèric per tots, perquè qui vulgui que comenci que estigui una mica actiu, i qui no, em deia que podia fer això altre i anàvem fent. Això en quant a físic, llavors en tema tàctic els hi segueixes passant vídeos o feu reunions d'equip, videoconferències de tots els de l'equip junts? No per un motiu, perquè jo crec que la situació ara és molt delicada i cadascú té la seva realitat a casa i jo sí que estaria tot el dia enganxat amb el futbol, però jo entenc que als jugadors potser li carregues massa. Si comences si ara una videoconferència, ara un tal, li deixen com a vacances, que facin cadascú... Jo estic a disposició del que ells vulguin, si em necessiten em truquen, si volen fer algun exercici m'ho passen, però he intentat que cadascú pugui fer el que hagi de fer a la seva vida privada i personal sense obligar-los o ajustar la seva rutina a una conferència o a això. Està molt bé.
Ja anant a l'apartat més personal, com Andrés, Sí. què voldràs fer o què és el primer que voldràs fer quan surtis del confinament? Clar que sortir del desconfinament compta una desescalada, però una cosa que tinguis moltes ganes de fer, anar a un restaurant i anar a un bon restaurant i fer un bon dinar, o jo què sé, o sortir a córrer i fer exercici, o veure un partit de futbol, en el teu cas, poder. Jo el primer que he fet quan m'han deixat ha sigut sortir a córrer, perquè és la meva metadona. Si no hi ha futbol, sortir a córrer és la meva metadona. I llavors és això. El primer que he fet quan m'han deixat, sempre respectat d'això, ha sigut sortir a córrer. I el següent, doncs no sé, potser sí, el següent serà que tinc moltes ganes ja d'entrenar, d'aprendre entrenaments col·lectius. Això és el que em poso de ganes. Tu que ets molt futbolero, futbol sense afició, sense graderia, sense gent a les grades, què et sembla? Sí. No m'agrada. Val més no fer-lo, per fer-lo així? Jo crec que no. Jo entenc que s'ha de fer perquè hi ha interessos comercials i amb això i ho fan, però el futbol, primer tot el futbol és pels jugadors i després per l'aficionat. Els entrenadors són prescindibles, els fisios, els preparadors físics, sí, però l'àrbitre fins i tot. Pot haver un partit de futbol sense àrbitre i cadascú d'això, però primer els jugadors i després l'aficionat. Si no hi ha aquestes dues coses no hi ha futbol, crec jo. Sí, estic bastant d'acord. L'última pregunta, típica del confinament. Aquest confinament la gent s'ha hagut de reinventar i passar el temps com ha pogut. Llavors, demanaríem, i ja ho demanem cada setmana ara ja, una recomanació, bé sigui de llibre, sigui de sèrie o sigui de pel·lícula, que puguis recomanar als nostres oients i espectadors. Ostres, doncs tinc de sèries vàries. Jo me les apunto, i farem un rànquing al final, un rànquing. Vale. Recomanacions dels nostres entrenadors, saps? Alguna part així. Mira, llibre, un que no és res de futbol ni està relacionat i que fa poquet que me l'ha acabat, es diu Societat Negra, crec que és el títol. És una novel·la policíaca ambientada a Barcelona, està xulo. A mi em va agradar. I de sèries, mira, Pacto de Caballeros, es deia, crec que és de futbol. Sí, és el de la creació del futbol, no? Sí, aquesta estava molt bé. Després una altra també em va agradar, que no me l'esperava, la del Sunderland, no sé si l'heu vist. Són dues temporades i em va agradar també bastant. Em va agradar, no me l'esperava, perquè a sobre és un equip petit d'allà d'Anglaterra i tal, no l'esperava i em va agradar. És un documental, sèrie documental, molt xulo. Per quina plataforma, ja que estem posats? Doncs crec que va ser, no sé si per Netflix o per la de... I és del Sunderland, no? Vale, aquest no el controlo, doncs aquest s'haurà de mirar. Sí. Després, clar, la de Bielsa sí que l'he vist, la que és la del City de Guardiola i tot aquest l'he vist i està... All or Nothing. Aquesta l'ha vist tothom, eh? Sí. Que sí, Òscar? Sí. I amb això aprofito... No, jo fins aquí les meves preguntes i ja que ha quedat clar que una sèrie és recomanable, portem 2 de 2, és la All or Nothing del City. Òscar, pots donar peu al final del programa. Moltes gràcies, Andrés. Bé, doncs sí, bones sèries, bones recomanacions. El Josep es va apuntant la llista de tot plegat. Moltes gràcies, Andrés, per participar amb nosaltres a l'últim maig confinats, aquesta nova versió del programa. I ens retrobem la setmana que ve. Recordem que el dimarts a les 6 s'emetrà a Ràdio Sant Quirze aquest programa. També tindreu el podcast a www.radiosantquirze.cat i a partir d'entre dimarts i dimecres podreu veure el programa a la plataforma de YouTube, al canal de YouTube d'Últim Maig Ràdio Sant Quirze, on tindrem tots els programes que hi pengem. Per tant, la setmana que ve, més i millor, amb aquestes noves circumstàncies, però sobretot que segueixi rodant la pilota ni que sigui en els nostres caps ara mateix i que no es perdi mai l'afició per aquest esport i sobretot per la família del Futbol Club Sant Quirze. Que vagi molt bé i fins la propera setmana. Adéu-siau. Adéu. Bona nit.